Penso que ha sigut un partit molt obert, ens ha marcat també molt el minut 2 anar perdent, però bueno, l'equip s'ha refet, hem empatat 1-1 i bueno, després tenim seguim tenint la segona part hem ratificat bé, però la primera part faltava contundència defensiva, perquè el segon gol és evitable totalment si atalles el centre de la pilota amb més agressivitat i et fiquen l'1-2, però bueno, la segona part l'equip ha treballat bé. Els primers 10 minuts podíem haver perdut el partit perquè el Rubí ha tingut 2 ocasions per poder anar-se al marcador, però després l'equip hem rectificat línies, hem canviat el sistema i ha estat més posat a dintre del camp i ara ha sigut boig, perquè és cert que podíem haver marcat el 3-2, però la jugada següent el Rubí també podia haver marcat el 2-3. O sigui, penso que el resultat és just en 2 equips que s'han entregat al post de la victòria. El bo d'aquest equip és que no s'entrega. Es pot veure que no està derrumbant ni molt menys, que els jugadors van. Si podem rectificar aquests desequilibris defensius que tenim a pilota parada i tot això, a veure si podem fer una incorporació d'algun jugador que ens doni més serenitat en aquest aspecte defensiu i ja et dic, l'equip té gol, fent gols, no dona el partit mai per perdut i així és la manera de poder sortir d'aquesta situació. La primera part ha sigut igualada, hem tingut més ocasions, alguna més nosaltres, hem pogut fer el segon gol. Entrem al descans, fem una miqueta de rejos al mig perquè ells jugaven molt per dintre, ho arreglem. Tenim 25 minuts sensacionals per matar el partit, si no matar-lo, perquè amb aquest camp i amb aquest equip no es pot dir mai, però de posar-te a menys 1-3. Llavors hi ha un petit conformisme i després pot passar de tot. I ells han fet un gol amb una bona falta, i després del 2-2 podia passar tot. Jo crec que d'aquí no mereixíem perdre, ni mucho menos. Jo penso que portem una primera volta sensacional, sensacional. O sigui, així de clar t'ho dic. I avui ningú ha dit que ens faltaven 4 o 5 jugadors importants. Vull dir que, aviam, ojalà estiguéssim així tota la temporada. Supercontents. Martínez, l'afició que aplaudeix a Manel Moya, Manel Moya que els hi torna